Març explicàvem a Planta Baixa que els premis establerts pel torneig provincial de Barcelona mostraven una discriminació flagrant entre homes i dones. I ahir aquesta federació, BEA, va decidir rectificar després de tot el que hem anat coneixent aquesta setmana. I avui, en fi, volem celebrar aquesta decisió i analitzar-la una mica més. Tot va començar, com dèiem, BEA, dimarts. Sí, el dimarts des d'aquí Planta Baixa doncs vam tenir accés a una carta interna que la Federació Catalana de Pàdel estava enviant als jugadors i jugadores convocant-los a participar al torneig provincial de Barcelona de pàdel. Aquesta carta, a més deia doncs, que hi havia un premi valorat en 3.300 euros en metàl·lic, i el que ens va sorprendre d'aquesta carta és que quan la part on explicava com es repartirien aquests 3.300 euros en metàl·lic, vèiem que no era equitatiu entre homes i dones. La parella de campions homes s'enduria 900 euros i la de dones, en canvi, 650. Passava el mateix amb les altres categories. Els finalistes, els homes, s'endurien 550 euros i les dones, en canvi, només 500. I el mateix amb els semifinalistes, 400 homes, els euros, i 300, les dones. Quan ens va arribar aquesta carta, nosaltres de seguida ens vam posar en contacte amb la Federació Catalana de Pàdel. Clar, va ser la reacció més lògica perquè volíem que ens expliquessin, no?, que donessin explicacions de per què hi havia aquesta desigualtat. I el que ens van dir era que va ser que no ens podien atendre. I vam demanar també explicacions a la Generalitat. Exacte, ens vam posar en contacte amb la Secretaria General d'Esport i el que ens van dir és que ells no podien comentar res al respecte perquè es tracta d'un assumpte privat. Això ens ho va desmentir Marc Mas, de l'Associació de Dones de l'Esport Professional, que deia això. Usted, como Federación Catalana, no puede organizar ningún campeonato donde discrimine a las mujeres, porque la ley le obliga a que no hacerlo, y la Generalitat debe hacerlo, y debe obligar a esos clubes y debe obligar a esas federaciones a hacerlo, porque la ley se lo exige. Entonces yo le diría a las jugadoras que vayan tranquilamente y que exijan, y si no, que lo denuncien. Tot això va passar dimarts, Bea. I dimecres? Dimecres el que vam fer va ser llegir-nos atentament els estatuts de la Federació Catalana de Pàdel i vam descobrir que a l'article 8.14 diuen que la federació té com a objectiu, diu, promoure les condicions que afavoreixin la igualtat de la dona en l'esport i la seva incorporació a la pràctica del pàdel a tots els nivells. Clar, per una banda estem veient, no?, aquesta afirmació tan contundent de dir igualtat, volem promoure la igualtat. Sí. I d'altra banda, en canvi, estàvem veient que en aquest torneig provincial doncs, que se'ls hi pagava diferent a les dones. Per tant, estàvem davant d'una situació incoherent, no?, diguem-ne. I, per tant, vam tornar a demanar explicacions a la federació un dia després. Exacte, els vam tornar a demanar explicacions i ens van dir que seguien, que sense poder intervenir en aquest programa, perquè deien que ells funcionen amb una junta, és a dir, ells celebren una junta, allà hi prenen les decisions, no ens van dir aquesta junta quan se celebrava, i a més, mirant una mica la pàgina web de la federació, vam descobrir que aquesta junta hi havia 9 homes i una sola dona. Aquesta és la composició de la Junta, 9 homes i una dona, la Junta de la Federació Catalana de Pàdel. Exacte, segons la seva pàgina web, sí. Per tant, dimecres tampoc ens va atendre la Federació Catalana de Pàdel, però la Generalitat sí. Sí que va respondre, sí que ens va atendre. Això, el dimarts ens deien que no hi podien intervenir perquè era un assumpte privat, però el dimecres sí, i de fet vam parlar amb l'Oriol Mercè, que és el subdirector d'Activitats Esportives i Infraestructures del Consell Català de l'Esport, i ens deia que, arrel d'aquest cas, doncs, que s'havien posat en contacte amb la Federació Catalana de Pàdel i que els hi havien demanat els documents necessaris. Així ens ho explicava. Des del Consell Català de l'Esport, tan aviat vam tenir coneixement d'aquesta informació, ens vam posar en contacte immediatament amb la Federació Catalana de Pàdel per demanar-los explicacions, i ara just acabem doncs, de fer-los també una sol·licitud formal perquè tinguem això, diguem, per escrit. A quina llei feia referència a Oriol Mercè? Clar, referia a la llei d'igualtat a 2007, perquè aquesta llei, a l'article 29, diu que s'ha de buscar la igualtat real i efectiva entre dones i entre homes. Però també el mateix Oriol Mercè el que admetia era que la Generalitat no té ara mateix una manera, no té cap mitjà per sancionar per multes, a la federació davant d'una situació així. Això era dimecres. Sí. Dijous. Què va passar dijous? El dijous, al migdia, la federació va dir que finalment igualava els premis, és a dir, equiparava els premis masculins i femenins, deia perquè hi havia hagut molt ressò social. Deien, a més, que era una mesura que tenien previst fer de cara al proper torneig, però que s'adalentaven degut al ressò social que havia tingut.
Per tant, desigualtat corregida. Premis als 50-50, just en el moment en què la Federació Catalana de Pàdel estava publicant aquest comunicat, el comunicat en què anunciava que els premis s'igualen, un equip de planta baixa estava ahir amb 4 jugadores i una entrenadora, que van rebre la notícia, evidentment, amb molta alegria. Una notícia molt bona, notícia. Molt contentes i molt orgulloses de que la federació hagi fet un pas endavant per la igualtat de la dona amb l'home. Li vaig comunicar al meu pare i es va ficar molt content. És un logro important, però també és important veure que, bueno, que al final la federació ha apostat i ha decidit dir, bueno, pues hi ha que igualar, hi ha que igualar els premis. Jo puc dir que visc del pàdel, la meva font d'ingressos grans és la meva feina a les tardes, encara no són els premis dels tornejos. No puc viure del pàdel, tinc uns ingressos de la meva feina, també tinc ingressos pues, dels patrocinadors. Mis ingressos no vienen únicamente de jugar el circuito. Trabajo, estoy de gerente. Por otro lado, en mis horas que tengo libres, pues intento entrenar. Pero todos los ingresos vienen a raíz del trabajo que hago. És una mica complicat. A part de dedicar-me al circuit professional, els meus ingressos provenen d'una altra font. Jo sóc infermera, treballo per les nits per poder-m'ho compaginar amb els entrenos i les competicions. I a part dono classes de pàdel per les tardes un cop he finalitzat la meva jornada d'entrenaments. Canvi l'edat. Vamos, ahí. Avui és un dia molt especial pel pàdel femení català. I espero que això sigui un exemple per a altres federacions i altres esports. No és que li traiem als homes diners, sinó que es cobrarà el mateix en un tema de campionats. Les mujeres al final luchen igual que els homes. Tant en pàdel, en futbol, en altres esports, en bàsquet, el que sigui, que vegin que estan recolzades. I avui que celebrem lo del pàdel, doncs algun dia no es tingui que celebrar res, sinó que sigui algo natural i normal. Els homes al cap i a la fi també saben els esforços que nosaltres, més que res, perquè ells també el realitzen. Llavors jo crec que ens sentim recolzades per aquesta part. Segur que estan contents per aquest pas que fem tots cap endavant. Oriol Mercè, del Consell Català de l'Esport, bon dia. Estan satisfets amb la decisió que va prendre ahir la Federació Catalana de Pàdel? Doncs sí, evidentment, satisfets per haver pogut corregir aquesta situació. Aquesta situació s'ha corregit, li diré així, perquè aquest programa va tenir accés a una carta i es va fer pública. Però, clar, aquests dies a la redacció també ens hem anat preguntant a quantes cartes no tenim accés, quantes desigualtats hi ha encara en premis, en salaris, en el món de l'esport. Bé, en premis són casos aïllats normalment que es donen, perquè la major part, diguem, d'activitats esportives que es fan doncs es reparteixen trofeus, i els trofeus són els mateixos per homes que per dones, i aquells casos que es vagin donant, evidentment, el ressò que tinguin, immediatament nosaltres doncs actuarem. Tenen constància alguna altra disciplina, algun altre esport, alguna altra federació que estigui premiant diferent les dones i els homes? Doncs en aquests moments no tenim cap referència d'altres esports que estiguin en aquesta situació. És al contrari. Tenim i ens arriba la sensibilitat de les entitats esportives i de les federacions per poder fer allò que sigui perquè l'accés, evidentment, estigui en igualtat de condicions per homes i dones. Creu de debò que tenen instruments, perquè aquesta setmana hem tingut algun dubte sobre això, instruments reals per aplicar la llei d'igualtat i per aconseguir quan una federació, per exemple, està pagant diferent a homes i a dones que corregeixin? Com a administració, dic. Sí, com a administració, des dels principis dels anys 2000, el 2004 exactament, ja vam crear el Gabinet de Gènere dins del Consell Català de l'Esport perquè pogués vetllar per totes les polítiques de foment d'igualtat amb homes i dones. No solament en aquest aspecte, sinó en tots els aspectes que tinguin a veure amb gènere, també LGTBI, etc. I fem tasques de formació, de sensibilització i, evidentment, qualsevol actuació que calgui fer la fem amb la immediatesa que som capaços de fer-ho. Senyor Mercè, moltíssimes gràcies. Gràcies per haver-nos atès per segona vegada aquesta setmana i bon dia. Què us sembla això, aquest cas, Maria Josep? Doncs que la llei d'igualtat està, però cal aquesta sensibilitat des de dins dels col·lectius i que també denunciem
aquests casos, perquè és molt important, i no només les dones, els homes també, com a persones que defensem la igualtat. Jo crec que ho ha dit una de les entrenadores, diu, no volem robar-li els diners als homes, sinó que cobrem el mateix. També és veritat que és un esport complicat, ho deien, no aconsegueixo viure d'això. La germana d'un bon amic meu és una de les 10 millors jugadors del món des de fa diversos anys, i ara està començant a viure només del pàdel. Vull dir que també tenen molts esglaons a pujar, quan els homes ja fa temps que els 10 millors segurament viuen tranquil·lament d'aquest esport, elles no. No, anava a dir que a mi em sembla sorprenent que en una setmana que s'ha demostrat que l'administració no pot controlar aquestes desigualtats aparegui amb la campanya encara la de la visibilitat de l'esport femení darrere. És com una imatge molt política, però que a vegades també a part de les imatges ens hauríem de concentrar en els fets. En qualsevol cas, ens quedem amb l'alegria d'haver contribuït, d'haver posat el granet de sorra a aquesta igualtat entre homes i dones, com mínim, en el món del pàdel. Uns minuts.